Hola, bon dia a tothom. Primer de tot agrair a l'Anna i en Robert que ens engresquin i ens enredin cada dia a fer coses diferents i avui estem aquí per culpa d'ells, una mica. I som tants, som tots uns quants companys, perquè ells ens van demanar que parléssim del treball en xarxa. Per tant, era una mica absurd només parlar una o dues persones. I som una petita representació de la xarxa que després veureu en un vídeo que us hem portat per compartir amb vosaltres. Com arriben aquests dos professionals a la nostra vida? Doncs bé, arriben perquè bé, la nostra història comença amb uns fets ocorreguts amb un grup de joves que teníem a les portes del pavelló, que tot el dia estaven fent aldarulls, i ells, doncs nosaltres no sabíem ben bé com intervenir i què fer, i estàvem una mica sobrepassats com a professionals. Ens assabentem de que existeix aquest programa i llavors contactem amb ells i venen al rescate. Venen al rescate i venen a ajudar-nos a definir quatre objectius principals que ens van ajudar una mica a configurar la xarxa que avui us presentem. Un primer objectiu era estudiar conjuntament totes aquelles problemàtiques que se'ns estaven presentant. Això seria una de les coses que ens van marcar. També ens van orientar i assessorar amb diverses qüestions relacionades amb la conflictivitat. També ens van ajudar a revisar, ens van marcar com podíem revisar els projectes que ja teníem en marxa. I per últim, un objectiu que ens van marcar va ser el poder teixir aquesta xarxa que avui podem dir que està molt ben teixida. Molt bé, Anna. Gràcies, Anna. Arran d'aquest primer contacte, a l'octubre del 2007 es va constituir una comissió de treball. Aquesta comissió el que pretenia era estudiar com estava la situació i donar una resposta a la problemàtica que teníem amb els jovents al municipi. En aquesta comissió estan representant diferents àrees de l'Ajuntament, entre elles estava policia local, joventut, benestar social, també està educació, hi ha Mossos i hi ha els tècnics del Departament de Justícia. La comissió es va constituir i va començar a treballar. El programa ens estructura i ens va ajudar a començar a constituir la xarxa que deia l'Anna. El primer pas va ser el conèixer i reconèixer a tots els que teníem al nostre voltant i que tenia participació dintre d'aquesta comissió. És la forma de començar a treballar conjuntament. L'Anna i en Robert, per començar, ens plantegen tres qüestions per fer una fotografia de com estava la situació en el municipi en aquell moment. Les preguntes que ens interposen són com estàvem veient nosaltres la situació en aquell moment, què estàvem fent cadascun de nosaltres des de la nostra àrea i què creiem que podríem fer per millorar la situació. D'aquestes reunions que mensualment fèiem va sorgir un document amb una analítica que va donar peu a millorar projectes que ja estaven en marxa i va crear noves propostes per donar resposta a les necessitats que s'havien detectat. El programa ens ajuda a definir ben bé d'on veníem i cap a on anàvem. Ens va oferir un assessorament per afrontar la resolució participativa dels conflictes generats per les joves del municipi. Amb tot el treball que es va generar, durant aquesta primera temporada es va presentar els resultats als polítics. Els resultats eren propostes que englobaven tots els àmbits, el d'educació, serveis socials, joventut i fins i tot un àmbit policial. El suport i la mirada externa dels professionals del programa ens va ajudar a tothom a que ens impliquéssim molt en la feina que estaven fent i això va provocar dos efectes: una valoració i reconeixement de tot el treball que estaven fent i que s'havia posat en marxa, i a més ens engrescava i ens donava moltes ganes i motivació per millorar i crear noves iniciatives. Amb aquest efecte es va continuar fent la millora de les propostes que s'estaven treballant i es van començar a posar en marxa tota una sèrie de propostes que van sortir d'aquesta comissió. Lourdes continuarà. Hola, bon dia. És aquest el que funciona? És igual. Bé, plantejar-nos l'anàlisi de la situació inicial i generar propostes de millora Dins d'un treball ben estructurat i gestionat per part dels experts d'aquest programa, ens va facilitar que es generés un ambient de treball seriós, proper i a la vegada productiu, ja que cadascun dels professionals que estaven en aquesta comissió des del seu àmbit ha pogut pensar propostes de millora que, amb la implicació de tots els membres i la col·laboració de totes les institucions, ha estat possible que es poguessin portar a terme. Fet que ens ha fet sentir protagonistes i a la vegada generadors de noves realitats. Podem dir que s'ha materialitzat una metodologia de treball a dos nivells. Per un costat, s'han elaborat els protocols d'una manera interdisciplinària i per l'altra ha permès generar una dinàmica de funcionament que ha afavorit i ha potenciat el treball en xarxa. Els recursos i programes que hem posat en marxa els podem categoritzar en 4 àmbits o apartats. Per un costat seria les conductes incíviques. Un altre àmbit d'intervenció és la salut i el consum de tòxics. Un altre àmbit seria l'educació i l'últim seria el lleure i la participació. Ara exposarem alguns dels recursos que hem anat generant a partir de tot aquest treball. Pel que fa a les conductes incíviques, es va crear un programa de reparació de danys en l'àmbit municipal. També es va crear un centre de mediació i convivència. I un altre aspecte que està en procés d'aprovació és l'incloure dintre de les ordenances municipals la mediació i la reparació de danys. En l'apartat de salut i consum de tòxics s'ha establert un protocol d'intervenció que proposa mesures alternatives en situació de tinença o de denúncia i també a la vegada s'ha aconseguit una millora en la coordinació de la policia local i els Mossos d'Esquadra. I es va posar en marxa un servei adreçat als joves i als adolescents que tenien problemes de dependència, bé sigui de consum de tòxics, de ludopaties o ciberadiccions, que li vam anomenar l'alternativa, que voluntàriament els joves iniciaven un tractament terapèutic. En l'àmbit de l'educació és on més incidència ha tingut la nostra comissió. Cal tenir present que partíem d'un propòsit inicial que tractava de prevenir les conductes desajustades, i tots vàrem estar d'acord que per aconseguir-ho calia posar en marxa programes educatius i formatius. Aleshores, un primer projecte era treballar la convivència dins de l'àmbit dels centres educatius. Ha estat un repte per tots nosaltres aconseguir que tots els centres educatius del municipi i fins i tot del sector, ja que hi ha un centre del municipi del costat que els seus alumnes també s'escolaritzen a l'Institut Ridaura, que està ubicat a Castell-Platja d'Aro, doncs ens reuníssim tots per dissenyar programes formatius de tutoria per poder implementar les eines bàsiques perquè els escolars es relacionin assertivament i esdevinguin ciutadans responsables, tolerants i promoguin una convivència positiva. Per aconseguir-ho, vàrem consensuar un programa d'acció tutorial on es tractessin aspectes d'educació emocional, habilitats socials i introduïm la mediació com una mesura per a resoldre els conflictes. El fet de comprometre'ns i dissenyar uns programes per a cadascun dels cursos de primària ha facilitat un treball preventiu molt important. Per visualitzar la culminació de tot aquest treball, que primer doncs vam dissenyar tota la programació i després aquesta comissió ens anàvem reunint per fer el seguiment d'aquesta implementació, doncs vam proposar, per visualitzar la culminació aquesta, de crear una activitat que ja és el 5è any que s'organitza, que és el Racó de Joc. És una activitat en la qual durant 2 dies es reuneixen un dia els alumnes de P5 i l'altre dia els alumnes de quart de primària i en la que participen en unes activitats que són jocs interculturals on es posen en marxa tot aquest aprenentatge de convivència i jocs cooperatius. A l'Institut s'han continuat realitzant activitats preventives per evitar les situacions de risc, facilitar informació sobre sexualitat, consum de tòxics, resolució de conflictes, intel·ligència emocional, i per altra banda també es va introduir un projecte que també ja es va explicar en unes altres jornades anteriors aquí mateix, que en dèiem la metàfora de l'arbre, que era una mica amb aquells alumnes que presentaven desajustaments conductuals afavorir un creixement personal. També van posar en marxa un protocol d'absentisme, que ja estava funcionant però el vam escriure i vam regular-lo. Es va posar en marxa un projecte singular per donar sortida a aquells alumnes que tenien dificultats d'aprenentatge per facilitar la seva acreditació. Es va posar en marxa també un programa de qualificació professional inicial, que tampoc existia fins aleshores. Es va fer la sol·licitud d'un cicle formatiu de grau mitjà al voltant de la nutrició i la dietètica. Aquest és l'única cosa que de moment no se'ns ha concedit. La creació d'una unitat de suport a l'educació especial dintre de l'Institut Ridaura, un servei d'aula d'estudi per als alumnes de l'ESO, un projecte de deures en família per capacitar les famílies que puguin ajudar els seus fills a la tasca dels deures, un servei d'orientació familiar, i dintre de l'àmbit del lleure i la participació, un espai jove perquè els joves tinguessin un lloc adequat per reunir-se i desenvolupar les seves activitats, i més endavant aquest espai es va diversificar en un espai per júniors, que eren alumnes de primer i segon d'ESO, i un altre espai que es va crear més endavant, que en dèiem l'espai prejúnior per a alumnes de cicle superior de primària. I finalment es va promocionar que els alumnes, els nois i noies del municipi de 15 anys tinguessin la possibilitat de col·laborar en el casal d'estiu com a voluntariat. Bé, a mi em toca parlar de la valoració d'aquest programa. Veient tota la sèrie de projectes que hem tirat endavant, és evident que la valoració serà positiva. Des de l'inici, nosaltres que vàrem participar en aquesta comissió, el 2007, en aquest programa de mediació, fins al moment actual, hi ha hagut importants canvis en l'abordatge de les problemàtiques que afecten els joves del nostre municipi. Aquestes modificacions queden també reflectides fins i tot en el canvi de nom de la mateixa comissió. Quan vàrem iniciar aquest programa parlàvem de la Comissió de Predelinqüència Juvenil. Ara, en aquests moments, estem parlant de la Comissió de la Promoció de la Convivència. Tots els serveis implicats, que aquí en som una part representativa, serveis socials, educació, tant primària com secundària com l'EAP, joventut, cossos de seguretat, Mossos d'Esquadra i policia i fiscalia de menors, teníem un objectiu comú i era intentar millorar la convivència entre els joves. Treballàvem tots vers aquest objectiu, però de manera independent. Cadascun de nosaltres tenia els seus objectius i les seves metodologies de treball. Per tant, què ens ha portat aquest programa? Doncs el poder treballar conjuntament, el poder treballar en xarxa. A l'hora de plantejar-nos aquesta valoració que ens van demanar l'Anna i en Robert, hem parlat una mica, hem pensat, dir una mica què ens ha portat, quina ha estat la utilitat i quina proposta fem, tot i que la proposta és difícil perquè el programa en si ens ha donat molt bons resultats. Quan parlem de què és el que ens ha portat, podem dir que un coneixement profund i exhaustiu dels diferents serveis que estaven treballant vers el mateix objectiu, una anàlisi de les necessitats que teníem en el moment dels joves, necessitats que hi havia reals en el municipi, i tot ho hem fet a través d'un treball holístic que ha estat la base de la feina dels professionals que estàvem implicats i que continuem sent-hi. Gràcies a aquest programa de mediació i als especialistes, als experts, l'Anna i en Robert, que ens han fet la formació i l'assessorament al llarg de tots aquests anys, hem pogut fer una sèrie de projectes, els hem pogut tirar endavant, tots aquests projectes que ha comentat la Lourdes, i que han sorgit d'aquesta comissió arrel d'una sèrie de necessitats i de propostes de millora. Aquest treball ha estat interdisciplinar i coordinat i ha servit per optimitzar i rendibilitzar els recursos de què disposava i que disposa el municipi. Aquest coneixement exhaustiu, podem dir, de la realitat del moment i dels diferents serveis no hauria pogut tirar endavant tots aquests projectes si no hagués estat d'una forma coordinada. Per tant, en definitiva, podem dir que aquest programa ens ha servit per conèixer els diferents serveis, per proposar millores de forma consensuada, per adaptar tots els recursos a les necessitats canviants, per millorar les estratègies que teníem de prevenció i de mediació, per agilitzar les respostes davant de les necessitats, és a dir, per ser més resolutius, per establir coordinacions entre els diferents serveis, esdevinguent una xarxa, i per fer d'aquesta forma de treball, el treball en xarxa, l'eix vertebrador de tots els projectes que tenim en aquests moments. Per tant, la valoració és altament positiva i com a proposta de millora pensàvem, bueno, què hem de millorar d'aquest programa si ens ha estat tan útil? Doncs senzillament dèiem que estaria bé que hi hagués un seguiment puntual amb una determinada periodicitat per part d'aquests especialistes, de l'Anna i en Robert, per poder-nos anar donant una visió més objectiva, més realista i des de fora dels reajustaments que hem d'anar fent en funció de les necessitats que tenim. Aleshores, un cop feta la valoració, falta parlar de reptes i, per tant, cedeixo la paraula a la Carme. Com estem, Anna? Estem bé, llegim fred. A mi me toca parlar de reptes. No, no se sent, eh? Ara sí? Bon dia a tothom, soc l'última de parlar. Com estem de temps que tinc? Molt bé, o sigui que me puc esplaiar. No m'esplaiaré gaire, no m'agrada gaire parlar en públic, però farem el que podrem. Bé, jo em vaig incorporar a la comissió aquesta de la prevenció per la delinqüència fa 4 anys, quan ja en feia uns quants que funcionava. Al principi pensava, no entenc gaire bé de què va això. Mana'm? Al principi no hi entenia res, però veia que era interessant el que es deia fins que no me va costar gaire i després em vaig entusiasmar molt. Soc un entusiasta de la feina que estem fent i m'agrada molt haver contribuït a formar part d'aquesta xarxa. Un cop he dit això, perquè ho necessitava dir, els nous reptes que tenim és, un cop hem acabat com una primera etapa, els nous reptes que tenim seria consolidar aquesta xarxa, fer forts aquests nusos, sigui qui en formem part, perquè com a directora jo d'un centre pot ser que l'any que ve no hi sigui, etcètera, hem canviat les persones, però la xarxa ha de ser forta. Després, un segon repte seria portar la formació a el que jo en dic al camp de batalla. Estem molt orgullosos, la nostra comissió, acompanyats de la mà d'en Robert i l'Anna, que vàrem organitzar unes primeres jornades d'habilitats per la vida, de tu a tu alimentem les relacions, que va ser un èxit apabullant. Ho vàrem fer a l'Institut Ridaura, a Castell d'Aro, perdoneu-me, i vàrem assistir cap a 300 persones, 350. Llavors hem vist que la formació ha d'arribar a per tot arreu i per tant el nostre repte és a veure què fem. Hem fet unes jornades, ens hem felicitat, estem molt i molt contents, però hem de continuar fent més formació perquè no sigui només el cap visible de cada departament o entitat que en sabem, sinó que tots els professionals de la xarxa ens arribi, vagi relliscant, vagi fent una pluja fina, una taca d'oli i que tots estiguem realment connectats amb aquesta xarxa. I per últim, l'últim repte seria analitzar-nos, en consonància amb el que ha dit la Sandra, analitzar-nos, fer un estudi per poder demostrar objectivament que aquest model de treball aporta resultats positius i contrastables. Això és una feina més a llarg termini i també necessitarem un acompanyament per part de vosaltres, Robert i Anna. I per últim, ara tindreu pel·lícula, estareu més distesos. Volia donar-vos les gràcies, Anna i Robert, per acompanyar-nos i ensenyar-nos a teixir aquests nusos de la nostra xarxa. Moltes gràcies. Em dic Andreu, sóc un noi de 15 anys a qui li ha canviat la vida. Us preguntareu per què. Els meus pares s'han separat. No m'ho estic passant gaire bé i a sobre he hagut de deixar enrere casa meva, el meu barri i sobretot els meus amics. Hem vingut a viure la mare i jo a casa dels meus avis que viuen a Castell d'Aro. El primer dia d'institut va ser molt dur. No coneixia ningú. A l'hora del pati vaig menjar l'entrepà sol. La meva tutora em va veure i em va voler conèixer. Em va dir que podia parlar amb ella sempre que ho necessités i que havia pensat que podia sentar-me al costat de l'Aixa, una nena simpàtica que fa esforços per fer-me riure. Hola, sóc l'Aixa i sóc de Platja d'Aro. He conegut l'Andreu a l'institut. El vull ajudar perquè és nou i m'ha recordat la meva experiència. La tutora m'ha demanat que em posi al seu costat, perquè tinc un caràcter obert i acollidor. Soc a classe. El profe parla, però jo, encara que vulgui, Em sento molt lluny d'aquí. Estic molt ratllat i començo a guixar en un paper. Me'l miro i li dic. Jo al principi també estava feta un lío i em sentia com un punt negre desconnectada de tot. Llavors li demano un permís per dibuixar en el seu paper. La seva veu em va despertar i sense pensar-m'ho massa li vaig donar el full, que ella va anar omplint de colors. Li volia explicar que tot, a poc, s'aniria aclarint. Això és el que em va passar a mi. A l'escola vaig fer els primers amics. Vaig aprendre molt. Vaig començar a agafar seguretat i vaig créixer. El meu tutor, que sabia que era nova i no tenia amics, em va acollir i em va recomanar que m'apuntés a la Casa de Lida. Allà he passat moltes hores divertides. He fet moltes activitats. He anat passant pels diferents grups, de petits fins a juniors. I així, entre colònies, tardes a la biblioteca i activitats esportives, em vaig anar sentint del poble. El mateix els hi va passar a la meva família. Els meus pares també van conèixer altres pares. Van anar a xerrades, van poder participar amb els meus germans petits als espais familiars i a l'escola bressol. Van anar a fer activitats al centre cívic. Van poder seguir amb la seva formació a l'aula de grup. Els meus germans van poder orientar-se al club de la feina i anar als cursos ocupacionals. Al centre cívic van trobar un espai on relacionar-se amb totes les persones, vincular-se a associacions i participar en la comunitat. Ah, sí, el meu avi també anava al centre cívic i li agradava molt, però ara, com la meva àvia té Alzheimer i la vol cuidar, no hi pot anar. He sentit que a partir d'ara vindrà una dona a casa per ajudar-nos a cuidar-la. I ara, la meva mare em diu que hem d'anar a serveis socials, on també ens ajudaran amb tot això de la separació. I diu que a mi també em poden ajudar a estar més tranquil i que m'adapti al canvi. Ah, sí, jo fa poc hi vaig anar, perquè va haver una baralla a la sortida de l'Institut. I com que vaig intentar separar-los, em vaig veure al mig d'un bon merder. Vam haver d'anar tots els de la baralla a la policia local amb els nostres pares. Allà hi havia els Mossos d'Esquadra, la policia local, els de joventut i els serveis socials. I entre tots, vàrem estar parlant de la violència i de com resoldre els problemes sense barallar-nos. Després de tot allò, vaig estar pensant que una de les coses que van bé per no barallar-se és estar ocupat i fer activitats amb molta gent diferent. Parlant d'això, Andreu, he pensat una cosa. Per què no m'acompanyes aquesta tarda al casal de joves? Crec que t'agradarà. Allà fem moltes activitats. Tenen el punt d'informació juvenil, informació del PQPI. És un espai de trobada per tots els joves on ens ho passem molt bé. El treball en xarxa és professionalitat. Créixer. Novetat. És enriquiment i millora. És empatia. És compartir. És la coordinació. Coneixença. Present i futur. Vital. És creativitat. Essencial. Suport professional i social. És cooperació. Per mi, el treball en xarxa és coherència.